La tele salva el futbol a porta tancada i quan ens deixen ens apassiona tant l'esport que fins i tot traslladem al festiu de Santa Tecla la gespa del nou estadi. Demà dimecres a 4:45 l'Atlètic Llevant i dissabte a partir de les 5 de la tarda contra l'Espanyol B. L'acord entre Atac 12 i el Nàstic acostarà el projecte gran a totes les llars del territori a través de la TDT i des de qualsevol punt del món via streaming atac12.e. Serà la primera vegada que un mitjà de proximitat emet un partit dels Grana en alta definició i també que hi aposta amb 5 càmeres repartides entre la grada i la gespa i 3 comentaristes, un d'ells sense fils, per no perdre detall dels de Toni Saligrat i de 2 dels rivals de la futura temporada a la segona B. L'últim cop que Atac 12 va emetre un enfrontament del Nàstic va ser el 21 de març del 2015 i durant el curs de l'ascens a segona a les ordres de Vicente Moreno. Poc després ens vam desplaçar a Lugo i Pamplona per explicar també en directe el postpartit a la recerca d'un altre ascens, aquest cop infructuós a primera. També vam instal·lar-nos a tocar de la tribuna durant la prèvia del Nàstic Osasuna i enmig d'una marea grana inoblidable. I és que no és només la primera vegada que gaudirem de futbol grana en HD, també serà el primer cop que la televisió pública del Camp de Tarragona disposa de l'oportunitat de narrar en directe un partit des del nou estadi. Els drets d'emissió limiten els moviments durant la temporada, però sempre que ha estat possible i sempre que ens deixin que sigui possible, hi serem amb la intenció de narrar el minut a minut del principal equip del territori. El primer àpat el servirem demà i enmig del festiu local de Santa Tecla. Jesús Sarmiento cantarà els gols i Jaume Bonet, ballenc i antic entrenador del Nàstic, analitzarà tot allò que vegi des de tribuna. La proposta televisiva tindrà continuïtat dissabte a les 5 i davant l'Espanyol B, dos dels obstacles pròxims per tornar al futbol professional. A porta tancada, sí, però el futbol torna a la tele.